I tornem ara també amb el Dani Ramírez perquè el temps ja ha estat notícia pel fred, per les nevades d'aquest cap de setmana, per les pluges abundants també del mes de març. Dani, s'han batut rècords? Sí, ha estat una glopada d'aire fred realment excepcional, poc habitual. Veiem el resum de mapes de glaçades de la nit passada, amb color rosat, tots els llocs afectats sota zero, també el prelitoral, sobretot Catalunya interior, Ponent i el Pirineu. Posem-hi aquestes dades i ens fixem amb el Vinyols i els Arcs, al Baix Camp, una temperatura de 3,4 positiu, però és rècord des de 1989. És on més s'ha fulminat aquest rècord de fred. Altres llocs totalment negativa. I això que veníem d'un mes de març, on la temperatura havia estat més o menys normal, una mica més alta a Ponent, una mica més baixa al Pirineu Oriental i a l'Ebre, però del mes de març ens quedem amb la pluja. Va ploure molt. Es va multiplicar la pluviometria normal per 4 o per 5 a la zona nord, cap a l'Empordà, i també cap a l'Ebre, amb pluges superiors aquí als 500 litres per metre quadrat. Però bé, l'any va començar amb aquell anticicló, el mes de gener. No vèiem ni un núvol, per tant vam tenir moltes hores de sol. Al mes de febrer ja va començar a canviar el temps algun dia, alguna primera pluja i nevada, més o menys la normal, la radiació, una mica menys en alguns sectors. Després va arribar el mes de març, no vèiem el sol pràcticament, una radiació per sota del 40% en molts sectors, i a l'Observatori Fabra, rècord des de 1968 amb només 82 hores de sol. Tants núvols, tanta pluja, ha repercutit amb la part positiva de tot plegat. Aquest nivell dels embassaments pujant, 26 punts a Darnius-Boadella, 16 punts, per exemple, a Quissau, 2-4 punts a la zona de la Baells o també a Rialp. El d'Ulldecona, la Tinença Benifassà, va pujar fins al 100%, però en canvi la Llosa del Cavall va baixar una mica. Sembla mentida, però encara convé pluja a Ponent, a la Catalunya central i al Pirineu. Commoció pels possibles crims de guerra que s'haurien comès a Ucraïna. S'han trobat més de 400 cossos en ciutats d'on s'havien retirat